que la lluita per la democràcia va lligada a la lluita per la igualtat, i ara aquí m'hauria d'enrotllar més, però els vengadores de l'Ibau tenien contactes amb la Societat de Drets de l'Home de França, que el dirigia un senyor que es deia Auguste Blanqui, que és el senyor que dirigirà la Comuna de París al final de la seva vida. I això està absolutament connectadíssim. Llavors, a partir d'aquí es va generant un primer pensament que ajunta, o sigui, aquesta idea que primer van vindre els que lluitaven per la democràcia i molts anys després van vindre els que lluitaven per la igualtat. Doncs en el cas de Catalunya és absolutament fals, és a dir, els que lluitaven per la democràcia ja eren els que lluitaven per la igualtat i són els que protagonitzen. Aquí hi ha un senyor que és Abdó Terrades. Jo sempre que dic, vinc d'una tradició que Pi Margall, no? I està bé perquè fins i tot ara ningú no sap qui és Pi Margall, però tothom està. El Pi Margall era un nano molt jove que viu tot el que passa a Barcelona a principis dels 40, que són 3 intents de revolució, que Barcelona en aquells moments es converteix en la capital de l'estat de la revolució per imposar una democràcia molt aviat, o sigui, per imposar el sufragi universal, per imposar el dret a la jubilació, per imposar els drets sindicals, i Barcelona serà bombardejada 2 vegades i dirigeix una revolució municipalista que estan seguint les grans ciutats de l'estat. I tot això neix d'aquest moment tan curiós i té que veure amb l'Empordà, té que veure amb Girona i té que veure amb Barcelona. I aquí hi ha personatges que després seran coneguts per moltes altres coses, perquè són bastant genials tots. Hi ha l'Abdó Terrades, que el tio aquí a Figueres el voten 5 vegades per alcalde, 5 vegades surt elegit i 5 vegades és destituït, perquè no el vol, les autoritats de l'Estat no el vol com a alcalde. I està rodejat de tota una gent absolutament divertida que tenen un grup que es diu el Rei Mico Mico, però no sabeu res. Una de les primeres obres de teatre català. Sempre es reivindica l'origen de la reivindicació literària del català com l'Ode de la Pàtria Garibau. L'Ode de la Pàtria Garibau està dedicada a un manquer. De fet, valdria la pena que la llegeixin tal qual. Hi ha una altra gent que són tots aquests demòcrates, republicans radicals, que comencen a agafar el primer pensament socialista, que et munten un grup, que és el Mico Mico, era un senyor que estava volat de Figueres, que es pensava que era rei. Llavors munta tot un grup al seu voltant, que són tots aquests, és tot molt figarenc, un grup al seu voltant que fan obres de teatre dedicades a un reialme, el reialme Mico Mico, on hi ha igualtat, on no hi ha reis, on hi ha democràcia. I aquesta obra de teatre són les primeres obres de teatre estrenades en català a Barcelona. És tot aquest món que és absolutament referent per entendre el naixement de la democràcia, el republicanisme i el socialisme a Catalunya i a Espanya, que tenen referència a tota Espanya. Llavors, hi havia el senyor Abdó Terrades, hi havia un altre senyor, que no el coneix, que és el senyor Monturiol, que no el coneix per l'Itineu, el submarí. El senyor Monturiol és el submarí. Monturiol, abans del submarí, era un seguidor d'Abdó Terrades, els que estaven en aquest sector, és una persona que participa en tots els processos revolucionaris a Barcelona, que després, pel fracàs d'aquests processos revolucionaris, es fa socialista utòpic, es va vicariar i se'n van a Nova Orleans a intentar muntar les ocuparades, que és un desastre, a Catalunya i al Poble Nou, o també hi ha gent com el senyor Claver, el Sal Claver, com els coneix, com els corals Claver. El Sal Claver era aquestes persones que estaven a Abdó Terrades i una revolució democràtica, i les corals Claver és una internacionalització obrera cultural. Hi ha tota aquesta sèrie de gent que moltes vegades queda molt oblidada, o sigui, Abdó Terrades no sé per mai. I el mestre de Abdó Terrades, que no us en parlaré, que és Xaurador, el Marat de Barcelona, és la primera persona que fa a la península Ibèrica i Catalunya una Constitució que com hauria de ser una Constitució republicana. Aquesta Constitució no la trobareu enlloc, només la trobareu a França, però és tot aquest món inicial en el qual s'ajunta el naixement del sistema econòmic liberal, és un sistema que és antidemocràtic, que fa un estat que és antidemocràtic, i ja ràpidament tota gent que s'emergeix i lluita per la democràcia, per la república, i lluita també pel socialisme. És una miqueta l'origen, perquè a més són tots municipalistes, el qual ja lliga perfectament, com podeu veure. Tots parteixen de la idea de la sobirania municipal i de la idea del federalisme, no com l'entenem nosaltres ara. La idea del federalisme l'entenem com una idea de descentralització de l'estat cap a les autonomies. Això de portar, vamos a traer el Senado aquí i esto es federalisme. I aquests deixen de la idea de que la democràcia s'ha de construir des del municipi, la sobirania pertany al municipi, que són els municipis que han de construir. I bueno, algo molt ràpid. A mi és una història que em
manifesto demanava un procés constituent. Això és la primera demanda que teníem tots, perquè érem conscients d'una cosa que està molt bé, que és nosaltres tenim les nostres idees, tenim els nostres projectes, però les nostres idees, els nostres projectes, els més de fons, tardaran anys a realitzar-se. Però el que hem de crear és una situació en la qual aquestes idees i projectes puguin ser discutibles, en la qual la gent pugui discutir de les idees. Per això la primera defensa de tot és la idea de creació d'un procés constituent. La idea de dir, anem a crear un espai democràtic on puguem rediscutir-ho. I per això havia de ser un acte molt ben explicat i ha acabat sent requisit. Per tant, ara veiem alguns dubtes, però és molt, per mi és molt... És una miqueta trist a vegades que recordem, amb l'Oriol només el recordem pel submarí, que és un personatge absolutament apassionant, que Clavé sembla que sigui una persona que només li agraden les corals i el que està creant és una nova socialitat obrera completament diferent, i que de fet aquesta és la tradició que després s'encarnarà el catalanisme popular, que moltes vegades